Aquesta és l'estadística d'afiliats i afiliacions a la Seguretat Social. Segons residència padronal de l'afiliat. L'estadística ofereix informació mensual del mercat de treball a Catalunya, amb un gran detall territorial. Comencem pels afiliats. Un afiliat és una persona física i es compta una sola vegada. Les afiliacions, en canvi, són les relacions laborals. Per tant, una mateixa persona pot tenir-ne diverses. En resum, una persona equival a un afiliat, però pot tenir diverses afiliacions. Aquesta és la distinció fonamental. Un cop aclarida la diferència, quines dades concretes es poden consultar? Sobre els afiliats, l'estadística ofereix dades per sexe, grups d'edat, nacionalitat i nombre d'afiliacions. Pel que fa a les afiliacions, s'ofereixen dades per les principals variables demogràfiques, tipus de relació laboral, règim de cotització i activitat econòmica. Per al treball per compte d'altri es detalla el tipus de contracte, de jornada, el grau de temporalitat i el de parcialitat. I per al treball per compte propi s'analitza la pluriactivitat. O si tenen treballadors a càrrec. Totes aquestes dades es poden consultar de forma completa i detallada al web www.idescat.cat.